Valencians tots, mireu, estic així en un camp de Nules, que és on hem tingut una entrevista molt rellevant, en el president de l'Associació de Llauradors de Nules i l'Associació de Llauradors Independents de Vila-real. La reunió ha sigut molt interessant, han parlat sobre el cotonet, però sobretot el que han parlat és sobre la rellevància i la importància de l'agricultura dels camps valencians. És molt important aquesta entrevista, que ara mateixa vos ficarem i que podreu tindre contacte en ella, perquè se doneu compte com el camp de l'agricultura valenciana és un camp estratègic, és un camp molt important i molt necessari i que tenim tots que respectar i mantenir la seva vitalitat. Veureu, anem a veure els problemes del cotonet, anem a veure els problemes que els valencians, que els agricultors i els llauradors tenen ara mateix en el camp i que no són la Conselleria ni les institucions valencianes són capaços de donar-los ara mateix una solució raonable. Mireu, per a nosaltres el camp valencià és molt important, és absolutament rellevant i hem de donar-li un tractament prioritari front a aquestes institucions que ara mateix estan donant-los l'esquena per resposta i no estan donant-nos ninguna solució. De veres, mireu l'entrevista i veureu la importància de lo que estic parlant. Bon dia. Mireu, estem així perquè n'hi ha molt interès en la societat de llauradors valencians i en l'opinió pública per saber com està la situació actual del camp valencià. I per a parlar de tot això tenim amb nosaltres a dues associacions. Tenim el president de l'associació de Vila-real, Alif, i el vicepresident. Tenim també el president de l'associació de llauradors de Nules, i en la seva representació també tenim així a Ricardo Gozalvo. Ell, a banda de ser llaurador, és químic i ens va aclarir unes quantes coses. Què és el cotonet i des de quan lo tenim així? El cotonet va aparèixer, és una cotxinilla, i va aparèixer en Benifaió de les Valls, en l'any 2009. A partir d'entonces van començar a veure que era una problemàtica molt gran perquè les taronges justament ataquen el moment de les taronges que estan fent-se i les deforma. Se diu de l'Octococcus averiae, ve de Sud-àfrica, segurament el deuen portar en caixons que van acollir allí, no se sap. I a partir d'entonces estem lluitant en ell, no hem pogut de cap manera i això. Quines ferramentes teniu fins ara? Teníem unes ferramentes molt bones, que era el metilclopirifos. Què és el metil? Què és el metil? El metilclopirifos va aparèixer en Estats Units, crec que va ser l'any 1965. Fa molts anys que està allà i fins ara, que se sàpiga, no dona ningú problema, però bueno, per lo que siga volen. No és un producte nou? No, fa molts anys, sí. A damunt ara li han ficat el metil. Utilitzant més de 50 anys. Sí, imagina't, 1965 el van autoritzar en Estats Units, que va ser el primer, i a partir d'entonces s'ha repartit per tot el món. Fins ara que han dit que no volen que se gaste, però bueno. Tenim una cosa molt bona en el metil, o en el clopirifos en si, que s'ha gastat per cucaratges, s'ha gastat per casa, s'ha gastat inclús fins per collars de gossos, però bueno, últimament s'han posat de forma que no volen que el gastem. Mentre teniu el metil... No n'hi ha problema perquè la forma que estem mirant, nosaltres estem més en camp que en laboratori, però en el camp ens donem compte que el metil aconseguia que el nivell de formigues l'aguantara. Ara no en tirem, totes les formigues cada vegada n'hi ha més. I les formigues aprofiten el cotonet per la melaceta per donar-los a la reina de la formiga, entonces cada vegada n'hi ha més. Són elles les que estan cuidant, més formigues, més cotonet. El vector principal avui en dia és la formiga del cotonet, perquè ara mateix no n'hi ha, però les formigues estan pujant-lo.
perquè necessiten aquesta melaseta per l'aliment de la reina. I ahí és el problema que tenim. Quines alternatives vos han deixat des del Ministeri de la Conselleria per a combatre? Vos han llevat el metil i ara quines ferramentes teniu? Pues poques. Les que ens han donat ells només són que tirem el Movento, que està d'ara, diuen, però jo he vist que no està fent l'efecte que devia de fer. Després ens han donat també unes feromones, però que no les han estudiat encara. Sí, estan estudiats, però l'efectivitat no l'han medida. ¿Vale? Entonces no sabem si funciona o no funciona o deixa de funcionar. Perquè les feromones són soles per al mascle. Sí, el mascle, que damunt dura 2 dies. Hembra, o sigui, no. El problema que tenim en la hembra és que el mascle... I ese bitxet és... Bueno, imagina't, la hembra, per exemple, quan és que el mascle la fecunda, només la fecunda una vegada, perquè ella té un reservori de tots els... 3 ovulacions. Sí, però se fa el reservori ja d'espermatozoides, entonces quan ella vol, es tira. I després ens han donat també opcions... Perdona, dime. I si es trempen de feromones, l'efectivitat... No la sabem. Més o manco? No la sabem, no Perquè no està estudiat. Soles en un 5% dels mascles poden fecundar... En un mascle sol te pot fecundar... Al 100%. Totes les que vulgui. Durant 2 dies, però bueno. L'efectivitat d'aquestes trampes té que ser del 100%. En una altra particularitat, que cada vegada que una femelleta, un cotonet, pon els ous, o solta els ous, són de 300 a 800, una mitja de 500. Vale. I a banda de les trampes de feromones? Després l'anagirus. Vale. L'anagirus, el que passa que el problema que té l'anagirus també, que no ens ho expliquen, ningú ho explica, però ho intentem solucionar-ho, és que cada vegada que tu saps, l'anagirus el que fa és punxar i ficar un ouet en cada cotonet. De cada ouet que fica, màxim ne té 16. Però cada ouet que posa, normalment, ara ens han donat compte i estem mirant, que quan l'injecta l'ouet, automàticament el que fa el cotonet és amollar tots els ouets. O sigui, encara com aquell està adelantant. Mor un i neix el 10. Muy bien. 500. 500. Una mitja de 500. Que són els... Però l'anagirus s'ha aclimatat? Jo de moment no n'he vist. No saben res? N'hem amollat, però després no... No s'ha fet ningú informe? De moment estan buscant, però jo crec que no... Perdidos en combate. Què opines de l'informe del Servici de Sanitat Vegetal? A veure, l'informe, si t'he dit la veritat, no funciona. Jo fa 3 anys vam fer unes fórmules a base de taufluorinato, però, clar, el que busquem, que ens han donat compte... Això és una alternativa... Sí, a lo d'ells. Una alternativa no, és l'única alternativa que n'hi ha, fins d'ara no ha eixit la d'ells i la que jo he fet. Entonces el problema, vam veure que en una melassa, no sabem per què, que és el que es van dir que vingueren, va vindre Alejandro Tena, ho va veure, se van portar mostres, però fins avui no ens han posat la contestació de res, no ens han dit res, si funciona o no funciona. No, fa 3 anys van dir que això estava ahí, que vingueren, no ens han fet ni cas, i enguany com ens hem apretat i han vist que n'hi havia tant de cotonet, al final han volgut fer unes proves que no han comptat en mi, que sóc el que ho ha fet, no sé quan les han fetes, no sé a quines fetges, no sé res, però ja t'he dit que ni m'han cridat, ni han dit anem a fer així. Entonces han fet una prova, els que s'ha donat la gana, han ficat el número que s'ha donat la gana. Tu, que eres el que has fet la fórmula, a tu no t'han preguntat res? No, per això. M'agradaria que me digueren a veure com l'han feta, quan l'han feta i què l'han feta. Avui tenim amb nosaltres a Pepe Montagut. Pepe és el president de l'Associació de Llaurats de Nules, no? Sí, és president de l'Associació d'Agricultors de Nules. Quines accions heu fet front al Ministeri i la Conselleria d'Agricultura? Nosaltres hem fet accions ja des de fa 3 anys, des del 2018, hem estat fent accions, és a dir, enviant escrits al Ministeri i a la Conselleria ficant-los en coneixement de la perillositat d'esta plaga i l'agressivitat que tenia. És difícil de controlar-la, en fi, tots aquests temes els hem argumentat, els hem enviat tot tipus d'informació que hem tingut i
el resultat és que inclús hem demanat a la conselleria 4 entrevistes i alguna que li han recordat les entrevistes pendents. No mos ha recibit ninguna. A Mireia Mollà. La senyora Mireia Mollà, sí, que venen així, ve el senyor Valentín Almansa, a Almassora, criden a les organitzacions agràries que tinguin clarament que no han tingut ni tenen idea de lo que és la plaga, perquè així ho sabem, Villarreal i Nules, que estem en el foco, i no mos criden. I bueno, esperem que alguna vegada mos cride i li puguem explicar els pros i els contres que per nosaltres té esta plaga. En què vos afecten les polítiques del Ministeri de Transició Ecològica? Pues vos afecten senzillament en que nosaltres volem tindre una conselleria d'agricultura i uns servicis d'agricultura, i no ecològics, perquè avui el que estan fent en el Servici de Sanitat Vegetal, en la Direcció General de Sanitat de la Producció Agrària, és practicar terrorisme ecològic, ficar alarma social a la gent per uns tractaments que poden suposar que són danyinos per a la salut, però que realment no han fet ningú tipus de prova ni ensaio. Nosaltres volem gent que defenga l'agricultura. Els ecologistes que es fiquen en un altre lloc. Per què tenen tant interès en l'ecologia biològica? Avui pareix ser que... Els tractaments biològics i tecnològics. Sí, els tractaments biològics pareix ser que l'ecologia avui fem molt. Entonces, pues, el Ministeri, els governs se sumen a aquest moviment ecologista que hi ha per defendre el món, però el resultat és que a nosaltres ens estan prohibint totalment fitosanitaris que ens poden solucionar problemes de plagues, quan tots els països que venen de fora, que importen o que exporten a Europa, estos ho traten com el que els dona la gana. És a dir, ells tenen tabla banca. No, efectiu, així, efectiu, l'únic que teníem ho vam prohibir. Ho vam prohibir per el principi de precaució, que no és ningú principi científic, és un principi de criteri. Per tant, és una forma totalitària de dir això ho llevem i això no ho llevem. A veure, este problema no afecta solament a la taronja i no sols a la Comunitat Valenciana, això afecta a tota Espanya. Això s'ha descobert també que el cotoner també ataca l'abacate, també ataca el caqui, i afecta, bueno, a tota Espanya no, realment ens afecta a nosaltres que som el foco del cotonet. És a dir, avui el cotonet està centrat en la Comunitat Valenciana, però s'està estenent cada vegada més. Múrcia ja té algunes zones que està entrant, també sabem que en Andalusia n'hi ha alguna zona que es comença a aparèixer, però realment el foco principal està així, en la plana baixa i en el camp de Morvedre. Hi ha que parar-ho ara. Home, difícilment serà parar-ho, perquè el problema d'erradicar una plaga, producte o solució per erradicar una plaga, avui creiem que en aquesta plaga tan agressiva no existeix. El que se pot fer o intentar fer és controlar-la per poder conviure en ella, és a dir, nosaltres podem controlar la plaga, tindre producció, però de forma que el cotonet no suposa més que una plaga que tingues que fer-la puntualment, tratar-la puntualment i fora. I els mètodes ecologistes, com és els fenomones, com és, per exemple, els girus, primer que no han fet ninguna prova ni ningún ensayo. Luego, si no han fet proves ni ensayos, no saben que va a controlar la plaga, no poden saber-ho. I avui ens està demostrant, perquè enguany en el plan d'acció estaven les medides autoritzades que ja eren anteriors i les van descalificar i les han tornat a col·locar, i el que és les trampes de feromones no se sap el resultat perquè no han fet les proves en cotonet ni tampoc en els giros. I enguany està demostrant-se clarament que ha sigut un fracàs. I vos han donat alguna indemnització per la pèrdua de la collita? Perquè això no és d'ara, l'any passat ja teníeu la problemàtica. El Ministeri i la Conselleria prometen moltes coses però no compleixen res. La problemàtica ve perquè no vos han deixat usar el mètode que fins ara era el bo. L'han prohibit, com t'ha dit antes, per principi de declaració. La culpa és d'ells. Directament la culpa és de que entri aquesta plaga, la culpa és de que nosaltres no puguem controlar-la, que ens hagin prohibit un producte que era efectiu per controlar-lo. Les ferramentes bones. Clar, no ens han donat alternativa. I el primer que deu de fer una persona intel·ligent, i ho dic clarament, és quan tu lleves un producte que és eficaç, tens que buscar una alternativa a aquest producte. I ahí és on han fallat totalment. I no se responsabilitzen. No se responsabilitzen. La culpa és vostra. La culpa no és nostra, home, diu el Valentín Almansa que la culpa és nostra, però què pot dir-lo el senyor Valentín Almansa si no té ni punyetera idea de lo que és la plaga? No té ni punyetera idea. Per què no vos crida quan va vindre a Almassora? Perquè ell ho sap, perquè vosaltres li han fet escritxa d'ell, avisant-li, dient-li la perillositat de la plaga, la gravetat de la plaga, lo agressiva que era, la dificultat per erradicar-la. I no volgué parlar amb vosaltres. No, home, què va poder parlar amb vosaltres? Ni siquiera la consellera, que la tenim així al costat,
És més fàcil parlar en les organitzacions agràries, com per exemple la Unió, ABA, COA, CUPA, que són de l'uso, recibeixen subvencions, i estos tenen que fer el paripé de protestar davant, però després ja no fan res. Però vosaltres que sou independents? No, nosaltres independents, nosaltres les subvencions cap. I això no interessa? No, això no interessa. Pepe, de qui és la responsabilitat de tot això i de donar una solució a tot això? De qui és la responsabilitat? Bueno, el principal responsable és el Ministeri d'Agricultura. El ministre ha demostrat en tot el temps que nosaltres li hem escrit i que ha fet la interpel·lació també al govern és que no desconeix el que és l'agricultura. Entonces té un servici d'assessorament. Està la Direcció General de la Producció Agrària, que està el senyor Valentín Almansa, que este és el que tenia que assessorar-li. I després està el que és el Comitè Fitosanitari Nacional, que està compost per el director general de la Producció Agrària, el senyor Valentín Almansa, està també el senyor subdirector del Servici de Sanitat Vegetal i Forestal, que en aquest moment no recordo, crec que és el senyor Jesús Cobos, me pareix que li diuen, i després està una representació de les 17 autonomies més Ceuta i Melilla. Així en València me figura que el representant de la Comunitat Valenciana serà el senyor Vicente Dalmau. El resultat, quin és de tot aquest entramat que hem format? Pues que així veig jo molt de servicis de sanitat ecològics i ecologistes i tal, entonces, clarament, ells van a fer una política ecologista i nosaltres necessitem política agrícola. Estos són els responsables. El senyor ministre és el final responsable, però el principal responsable es comença per Valentín Almansa, una persona que no deu d'estar en el càrrec. I a les pròximes eleccions nosaltres direm a tots els partits que tenen que tirar fora tota aquesta gent ecologista del Servici de Sanitat Vegetal i de la Direcció General de la Producció Agrària, el mateix que el Servici de Sanitat Vegetal i Forestal. És a dir, aquesta gent que és ecologista deuen de tirar-la fora, que fiquen gent agrícola. Valentín està en el Ministeri. Sí, Valentín està en el Ministeri. I en la Conselleria? En la Conselleria està Vicente Dalmau, que és el director del Servici de Sanitat Vegetal. A veure, el Ministeri sempre ha delegat dient que la comunitat autònoma és la que deu d'executar la lluita contra la plaga. Però lògic... Van pressionar al Ministeri. Sí, però de passo el que té que fer el Ministeri és autoritzar precisament que aquesta lluita se faci. Però ells estan allí i no han vist això? No, això no ho han vist. Han vingut així i ho han vist que no coneixien molts el que saben al cotonet. Home, me figura que a la Conselleria sí que hauran visitat camps de cotonet. I no té res a dir? No té res a dir que tenen que dir la lucha biològica. Qual és la lucha biològica? Matèries actives autoritzades, que el 40 o el 50% és la màxima eficàcia que tenen, i damunt després les trampes de feromones, que no han donat ningú resultat, i després l'anagirus, un parasitoide que resulta que l'únic que fa és parasitar els estats 3 i 4. L'1 i 2, que són les larves de les nimfes, són les que primer se col·loquen dins de la flor i són les que fan mal. Entonces resulta que ara segurament estan buscant un altre parasitoide, creo que se diu el alotropa, perquè parasite els estats 1 i 2. Però el que no se pot fer ante una plaga tan agressiva és a fer proves ara i esperar 2 o 3 o 4 anys a veure si dona el resultat. Això és una irresponsabilitat tremenda. Aquesta gent totalment irresponsable, en aquest sentit. Vos han deixat desemparats. Vos han deixat desemparats, per supost. El que passa és que els agricultors així no parem mai de fer proves. Si tenim gent que està fent proves contínuament i han pillat algunes que són més eficaces i tot, però nosaltres de la Conselleria no ens fiem en absolut, del Ministeri tampoc, i menys del Servici de Sanitat Vegetal. Vull presentar a Pepe Llop. Pepe Llop és vicepresident de l'associació ALIP, no? És enginyer agrònom i agricultor, jubilat també. Com de greu ha sigut aquesta plaga? Home, Quins danys ha causat? Esta plaga, en este moment, reconegut oficialment en la Comunitat Valenciana, afecta, dient fa mesos que almenys a 80 poblacions, a 80 termes municipals, avui estarà prou per dalt. És una plaga que en el seu descontrol, en la seva evolució, no afecta sols Comunitat Valenciana. S'ha detectat
en tota la zona d'Alcanar, Tortosa, ja està la plaga establida allí. És una plaga que també s'ha reconegut oficialment que està present en la Comunitat de Múrcia i encara que oficialment no està encara en Andalusia, pues, a lo millor en aquest moment segur que ja està i tarda no res en que allí també estiga. És a dir, que no estem parlant d'una plaga de la Plana, no estem parlant del Camp de Morvedre, estem parlant d'una plaga que en aquest moment està descontrolat, que afectava a quasi 400.000 tonellades i en un valor pues, al voltant quasi dels 200 milions d'euros, que fa mal de moltes maneres. Fa mal al fruit, com a conseqüència de l'atac també n'hi ha un excés de quallat. Sobre l'arbre, aquest excés de quallat fa que l'arbre necessite consumisca molt d'aliment i en conseqüència l'arbre va decaent. Se produeix també, si n'hi ha un atac molt fort, se produeix un atac de negrilla i aquesta negrilla limita la funció clorofílica i en conseqüència fa decaure l'arbre, que sobre la producció, sobre la fruita i sobre l'arbre té un efecte negatiu claríssim. És un problema tan seriós que portem diversos anys denunciant-lo. Avui ja està reconegut, inclús avui estem a 17 d'agost i avui mateix la Generalitat ha publicat en el diari oficial un reconeixement més de la plaga, és a dir, avui el que fa anys que estem denunciant i és Vox Populi. Per què no s'ha reaccionat antes? Forçar un plan estratègic per erradicar o per controlar aquesta plaga que evidentment no ha funcionat. I després de pegar-nos cabotar contra la paret, repetim el mateix. Pues seguirem pegant-nos cabotats contra la paret. Estem utilitzant productes que havíem aconseguit en els últims 10 anys, el que n'hi haguera un equilibri de molta fauna útil, per exemple, que ens controlava perfectament l'aranya, enguany en general tenim un increment d'atac d'aranya que no ha sigut normal en aquests anys darrere. Jo soc partidari de la tecnologia, soc partidari de la lluita biològica, però contrastar, no com a prova. Per què? Perquè estem jugant en l'economia, estem jugant en l'ecologia, estem jugant en el paisatge, estem jugant en la nostra societat. I això no se fa. I és el que estem fent en aquest moment. Pepe, quan recomaneu utilitzar el metil? A la floració o a la caiguda dels pètals? No sols el metil, qualsevol tractament que vulgui parar un atac del cotonet deu fer-se necessàriament antes de que se produïsca el mal. Si nosaltres fem el tractament quan el mal ja està fet, matarem el cotonet, evitarem que ataqui a més, però el mal ja el tenim fet. Recomanant a flora oberta i en la fruita... Que la conselleria recomana a la caiguda dels pètals. A la caiguda dels pètalos. A la caiguda dels pètalos el mal ja està fet. El mal ja està fet. No se rectifica com tampoc se va rectificar en el plan general. Pues així rectificar no rectifica ningú. I diuen que rectificar és de sabios. N'hi ha un diferencial i és el moment de l'aplicació. El moment de l'aplicació, segons varietats, però no deu ser mai a caiguda de pètalos. Deu ser quan la flor està obrint, a l'inici de la flor oberta. És a dir, en quan els pètalos es comencen a donar eixida per poder accedir a l'ovari de la flor, que és el fruit, en definitiva, o que serà el fruit, a partir d'aquest moment ens pot fer mal. Alguna experiència tenim. Sobretot una experiència basada en que hem patit i que ens estem jugant la nostra activitat en els resultats. I n'hi ha uns resultats que són positius i uns resultats que no són positius. Pepe, però les regles del joc no són les mateixes, perquè estem en desavantatge en els països externs que no apliquen aquestes prohibicions, no?
D'això s'ha parlat molt i efectivament les regles del joc no és que són diferents, és que no tenen res a veure. Des del punt de vista fiscal, sanitari, d'exigències socials. L'agricultura està reconeguda com un sector estratègic, com un sector important. Estem en una situació en què algo tan estratègic com és l'alimentació ens estan posant en una tessitura de desigualtat, de competència i de tot, que aquest sector estratègic passarà a ser un sector dependent. Bé, ara tenim així a Víctor Viciedo. Víctor és el president de ALIB, no? Així és, sí. És Associació de Llauradors Independents de Vila-real. Val. I també és autor d'un llibre, no? Sí, la tradició europea, que parla precisament de tots aquests càncers que té l'agricultura valenciana, espanyola i europea. Val, Víctor. Llavors, podem dir que el Servici de Sanitat Vegetal ha comès errors o falsetats? Ahí estamos, tot això depèn de la intencionalitat de mentir, o sigui, de dir algo fals, només la saben ells. Però si nosaltres comencem a parlar tota aquesta quantitat d'errors i l'evidència de que realment inclús són demostrables que no són veritat, doncs cada un que agarra les seues conclusions. No? Concretament, en un informe que té el Servei de Sanitat Vegetal, n'hi ha fins 5 errors importants. La U és que l'anagirus que l'han posat com a que és el gran adalí de la lluita biològica contra la plaga, en realitat no ha eixit dels 2 insectaris que té en la Comunitat Valenciana, simplement han fet sol testic, per així dir-ho. 2, sí, que és el d'Almassora i el de Silla, només està ahí. Ells van dir que... Hi ha suficients per a tots? No, que va, és impossible. O sigui, en això tu pots fer alguna solta testimonial en algun puesto per veure quina eficàcia pot tindre per les proves. Realment, si tu volgueres que aquest insecte tinguera certa eficàcia, tindries que repartir-lo a tots els insectaris privats, tindria que tindre un parell d'empreses que, diguem, el reproduïren i ho repartiren als llauradors, etc. I tot això no s'ha fet. Ara mateix sí que és de veres que n'hi ha 2 empreses que tenen la llicència per a reproduir-lo, però si nosaltres mirem l'eficàcia que té, dubte que aquestes empreses s'arriesguen a reproduir-lo, perquè suposo que haurà parlat sobre això Ricardo Gosalvo, de que és un bitxet que sobrevivís moltíssim, de que el paràsit l'anagirus, el punxa per parasitar-lo, per treure un individu i automàticament amolla tota l'aigua, que són entre 300 i 800 individus. O sigui, la veritat és que les matemàtiques no m'eixen. Clar. A les trampes es passa el mateix. O sigui, ells te posen les trampes de feromones com una de les coses, és un mètode, direm, biològic tècnic, i te'l posen també com una de les coses més importants per a la lluita. Ells no volen sentir parlar de químics. Ells tenen un postureo ecologista perquè creuen que això es dona votos, fins que nosaltres denunciem i demostrem... Això està bé si és efectiu. Clar, efectivament, o sigui, que nosaltres anem a demostrar que aquest postureo ens porta a la ruïna. No és efectiu. Clar, o sigui, si tinguérem algun bitxo que de veritat funcionara, jo me callaria. Però ara mateix no n'hi ha ningú bitxet que funcione. I les trampes de feromones tampoc funcionen perquè només el 5% dels machos d'una generació poden fecundar a totes les hembres. L'efectivitat de les trampes està en torn al 20%. No atrapen més machos. Doncs dime-ho tu com matemàticament això se pot parar, sense un tractament químic, clar. Però ara tenim els tractaments químics, que és l'altra gran mentira. L'eficàcia que ells donen a certs tractaments químics, que diríem que són els productes químics autoritzats, ells diuen que són d'un 98%. Si foren d'un 98%, les cooperatives no tindrien el problema que tenen, saps? O sigui que realment nosaltres ja t'haurà parlat, Ricardo, de que hem tingut una altra solució que ens ha funcionat, però no funciona tampoc del tot, el cotonet segueix vivint, el cotonet se controla una miqueta, diguem, en el moment que pot fer mal. Per això també està l'arma que és el metilclorpirifos i que ells volen negar que se puga fer una autorització excepcional del metilclorpirifos quan resulta que per llei se pot fer. Què opines d'això?
Perquè Itàlia ha fet una autorització excepcional. Correcte. Però la conselleria diu que no. Efectivament, això és el que anem a entrar ara. O sigui que primer vaig a dir l'altra falsetat que profunditzarà Pepe Llop. És el tema de dir-nos que tenim que combatir la plaga en químics el que és al final, o sigui, a pétalo caigut. A pétalo caigut, el mal ja està fet. El mal ja està fet. Entonces, ¿qué pasa? Pues que ese engany, esa mentira, té unes conseqüències bestials sobre la plaga. La gent tenim mal perquè tratem a pétalo caigut, possiblement per protegir a l'abella, però bueno, però si l'abella ja... Això són les indicacions que vos han donat. Sí, això ho posa en el mateix informe que t'estic dient, el Servei de Sanitat Vegetal mos aconsella tratar a pétalo caigut. I després està l'altra falsetat, que això és evidentíssima. O sigui, el que és l'autorització excepcional del metilclorpirifos per Itàlia, això està en la pàgina web del Ministerio de la Salute italiano. Entonces, tu entres allí, vas a la documentació, poses Sande, que és el producte que ha recibit el registre per a fer aquesta autorització excepcional, i t'apareix el document. Demostra simplement entrar en la pàgina web del Ministeri de la Salute italià. La falsetat d'ells ve en un informe del Servici de Sanitat Vegetal on es diu clarament que l'autorització excepcional del Ministeri d'Agricultura italià o del Ministeri de la Salut no s'ha donat, ho diu claríssimament. I dius, anem a veure, si jo que sóc un mindungui he encontrat aquesta autorització excepcional en la pàgina web del Ministeri de la Salut, allí que treballen una barbaritat de gent que teòricament tenen més estudis que jo i que saben molt més que jo d'agricultura, com és possible que no ho encontren? Però a lo millor és que no volen. És que per això hem dit errores barra falsedades, cada un que traga la seva conclusió. O sigui, són uns ineptos on hi ha intencionalitat, o són les dues coses, que a lo millor són les dues coses, ineptos i intencionalitat, les dues coses. Simplement dir que si el Ministeri d'Agricultura italià, o en aquest cas se diu Ministeri de la Salut, se preocupa pel llaurador i per a certs productes com pot ser el melocotó, com pot ser el meló, com pot ser el raïm, com pot ser la nou, dona una autorització excepcional per a les plagues que tenen aquests productes. O sigui, Itàlia ja n'ha fet dos, ne va fer una l'any passat. Però això és per a tota la vida? Sí, no, legalment només se'n poden fer dos tota la vida. O sigui, un producte que ha perdut el registre, només li se pot donar 2 vegades aquesta autorització per un límit de 120 dies. I Itàlia el va donar 120 dies l'any passat i ha donat 120 dies aquest any. Precisament avui, dia 17 d'agost, avui és l'últim dia que se pot gastar el metilclorpirifos en Itàlia per a aquests productes que he dit antes. No se gasta per als cítrics perquè allí no tenen el cotonet, si no se'l gastarien. Però així pareix que se vulguin justificar de no donar-lo o no demanar-lo perquè entonces diuen, no, Itàlia no l'ha demanat, entonces no se pot demanar, és que resulta que el metil és un veneno molt gordo, i entonces com és un veneno molt gordo no se pot gastar perquè és neurotòxic i tal. Pues no, anem a veure, en Itàlia s'ha fet el que se diu un anàlisi de riesgos per a aquestes frutes, i aquestes frutes, quan acaben el període quan aplegui el període de recol·lecció, segons l'anàlisi que ha fet Itàlia, no tindrà ningú residu i seran comercialitzables. Igual que si nosaltres tratem en metilclorpirifos en l'època que toca, que és quan la flor està en l'arbre, en aquests moments tampoc pot haver ningú residu del metilclorpirifos, perquè no n'hi ha flors. I si no s'autoritza en aquestes fetges? Bueno, n'hi ha un riesgo molt gran, i és que la gent vol salvar la seva producció. El metil se pot comprar en el mercat negre, a preu molt alt, però se pot comprar. El llaurador, per por, el aconseguís i trata, però si tu no li dius tens que tratar des del 15 de març fins al 15 de maig, ella potser ara ve un cotonet i a aquesta època trata, i si trata a aquesta època tindrà residus. El que tinguem residus de metil l'any que ve és culpable el no haver donat una autorització excepcional del metilclorpirifos quan toca, perquè si no la gent trataria clarament en les fetges que estem dient i no tindríem ningú residu, però el Ministeri d'Agricultura no ha fet ni aquesta faena, no ha fet ni siquiera un anàlisi de riesgo de quan no n'hi ha residus en la fruta. Nosaltres, aquests anàlisis els tenim en la nostra mà. Llavors, si l'utilitzem ara, és pitjor. Home, clar, ara no se pot gastar ja el metil. A més, el mal ja el tens fet. Quan volen
Bueno, clar, ells volen ara gastar-lo en finques que tinguen molta, diguem, molt de mal, un percentatge d'un 90%, un 80%, i van a tratar-los i a tirar la fruta. Això és un dineral. I si no malgastem una de les dues autoritzacions? Si la fan, sí, i si no la fan, ho fan il·legalment, perquè ells estan sujetos a la legislació europea igual que estic jo. Entonces, si fan l'autorització excepcional, estan malgastant tontament una autorització, perquè ara se pot tratar en altres elements i ara, a més, el cotonet no fa mal. I aquestes finques que estan tan afectades han debilitat tant l'arbre que l'any que ve no tindran cotonet, perquè ni tindran flor ni tindran xupons, i per tant el cotonet, si no té de què alimentar-se, desapareix d'allí. I per tant és una absurdesa molt gran el voler tratar en metilclorpirifos aquesta fruta que ja està danyada. O tenen molt mals assessors o tenen una intencionalitat molt pitjor. O estan caent en una gran il·legalitat, que és gastar el metilclorpirifos sense una autorització excepcional. Ells no tenen per què tindre més avantatges que jo, de fet no la tenen. Un producte que no té registre no se pot gastar per ningú, ni siquiera per l'autoritat. I si no, li tens que donar un registre, i si li dones el registre, se dona en una autorització excepcional. Si la gastes per esta xorra, estàs malgastant una autorització excepcional de les dos possibles. Víctor, a dia d'avui, què podem fer? I què demanaríeu? Bueno, efectivament, a dia d'avui ja el mal està fet per aquesta campanya. Ara tenim que mirar a la campanya que ve. Mirant a la campanya que ve, si a fecha d'avui no tenim ningú fitosanitari 100% eficaç, el que n'hi ha que demanar és tindre totes les armes a la nostra mà, incluït una autorització excepcional del metilclorpirifos. Per això a mi ja me'n sona. Sí. L'any passat ja diguéreu el mateix. Sí, l'any passat ja van demanar l'autorització excepcional del metilclorpirifos. El pla d'acció del govern sempre ha sigut el mateix. La via biològica, la via biotecnològica i uns fitosanitaris que no són efectius. L'any passat va haver mal, este any torna a haver mal, ara l'any que ve també el mateix plan. Home, no podem gastar les mateixes armes si les armes són inefectives. Tindrem que utilitzar alguna arma nova, per lo menos la que en el passat era efectiva, hasta que traguen algo que demostre la seva efectivitat, siga biològica, siga biotecnològica o siga química. I per això una cosa que també li demane a Líbia i al Servici de Sanitat Vegetal és que investiguen, però que investiguen tot, no sols la línia biològica i biotecnològica, que investiguen també una línia química. El que faci falta, una plaga no es pot combatir soles en línia biològica, perquè una plaga, perquè ho sàpiga el Servici de Sanitat Vegetal, que potser no ho sap, és un desequilibri en la naturalesa. Si ja està desequilibrat la naturalesa, com vols combatir en un bitxet que encara no està implantat, que està en experimentació? Home, per favor, primer tindrem que gastar l'element químic, posar la ratlla i després veurem si aquesta línia biològica és eficaç o no. És que li demanem a la EFSA que faci l'anàlisi que tenia que haver fet, l'anàlisi de riesgo que tenia que haver fet per comprovar que el que li presentava l'empresa era real i veritat, que no va voler per principi de precaució. El principi de precaució, això és una sinvergonzoneria, perquè per principi de precaució li demanaríem una autorització excepcional del metil i més investigació per treure una solució. Després els demanarien que pressionaren a Europa per fer un anàlisi de riesgo i donar-li un registre al metilclorpirifos per si a casa en 2 anys no treuen res, i el que està clar és que no prohibisquen absolutament res en la Unió Europea sense donar-nos una solució a lo que aquest producte combatia, perquè això és lligar-nos de mans i arruïnar-nos. Per tant, n'hi ha que tindre un poquet de responsabilitat en Europa. Si només ens fixem en el tema ecologista, malament anem. Al final, això se quedarà un secarral i aquesta serà l'ecologia que tindrem. Mireu, vos diré una cosa. Esta és nostra terra i esta és una de les nostres xolles, una senya d'identitat del camp, de la nostra agricultura valenciana. I no podem permetre que s'afone l'agricultura espanyola, i en especial la nostra, la d'ací, la de la terreta. I si els polítics actuals no són capaços de veure que les seues polítiques no estan sent bones, llavors és hora de canviar de polítics, és hora de donar solucions, és hora de que tots junts, i quan dic tots junts es refereix a tot el regne, a Castelló, a Alacant i a València, tots junts donem una solució, tots junts treballem per salvar lo nostre, és hora de lo nostre.